Benvolguts i benvolgudes. Des de l'Assemblea Nacional Catalana Territorial de Vilassar us hem convocat avui aquí a la Rotonda per renovar aquesta estelada que va missar el dia 11 de setembre de l'any passat i que el temps ha malmès una mica més del previst. Però aquest és també un acte simbòlic de renovació del nostre compromís per continuar fent aquest camí cap a la independència. Hem de recordar que l'Ajuntament es va adherir per una ampla majoria dels nostres representants polítics a l'Associació de Municipis per la Independència. L'estelada a l'entrada de la vila recorda aquesta voluntat democràtica majoritària que, lluny d'esdevenir un element de divisió i confrontació, vol recordar-nos cada dia que en el projecte d'un nou país no hi sobra ningú. Ben al contrari, necessitem l'aportació de cadascú, també dels que encara es troben còmodes dins d'Espanya i que són els nostres veïns, els nostres amics, els nostres germans. Cap a la independència amb llibertat i cohesió social. Durant aquest acte, doncs, hi serem la nova estelada, cantarem el cant dels segadors i després actuaran els diables i diablons anònims. Tot seguit baixarem fins al cartell de Vilassar, a l'inici del terme, per descobrir la placa de Municipi per la Independència, que és el cartell que farà visible que Vilassar pertany a l'AMI, l'Associació de Municipis per la Independència, amb més de 670 municipis adherits. Aprofitem aquest acte també per anunciar oficialment que a Vilassar ja ha començat la campanya Signa un vot per la independència, exercint el teu dret a petició, per demanar al Parlament de Catalunya una consulta vinculant sobre la independència abans del maig del 2014. I si l'estat espanyol no ho permet, que els representants del poble de Catalunya declarin la independència de Catalunya com a molt tard al setembre del 2014. Trobareu aquí mateix la paradeta que hem desplaçat des de la plaça per exercir el vostre vot, els que no ho hàgiu fet encara. També us volem anunciar que el dia 5 de setembre vindran a Vilassar de Dalt 25 alcaldes del Maresme per signar una declaració de suport al consistori i al nostre alcalde per l'afer del requeriment de reposició de la bandera espanyola a la Casa de la Vila. Us convidem, doncs, a mostrar el vostre suport el dia 5 de setembre a les 12 del migdia a la plaça de la Vila. Finalment, animar-vos a participar a la Via Catalana del proper 11 de setembre a les 5 de la tarda. Per acabar, a comentar que durant l'acte anem passant la barretina per obtenir fons per finançar totes aquestes activitats i campanyes. I, de manera especial, agrair la bona predisposició i col·laboració del grup Stromboli, els Trabucaires del Vidalella i els Diables i Diablons. I per acabar, també agrair la presència de l'alcalde d'Alella, el senyor Andreu Francisco. Visca Vilassar! Visca Catalunya! Laura.